Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'Anaconda. David Valls, com estàs? Molt bé, i tu? Bé. Home, m'ho preguntes, jo també t'ho pregunto. No, està bé. Anava a dir, si hi ha un món de llengües, amb permís de Papua Nova Guinea, que sabem que és un dels llocs del món que n'hi ha més, doncs aquest és Àfrica. I tant. Diuen que hi ha una correspondència entre la diversitat biològica a la Terra i la diversitat també humana, no? Humana també vol dir de llengües i cultures. David Valls, lingüista. Clar, suposo que un lloc on hi ha molta diversitat de plantes i de menjar i abundància de menjar i tot. No cal que et moguis. Clar, la gent no cal que es desplaci. Tens un plàtan, si és la dreta tens una pinya. Clar, llavors això crea petits mons aïllats, no? I cadascú va evolucionant amb la seva llengua i amb la seva cultura i, malgrat la interacció, doncs fa que hi hagi més diversitat també. En canvi, al desert, no, que s'han de desplaçar, hi han de comerciar... Al desert hi ha pocs animals, hi ha pocs humans, hi ha poques persones i també hi ha poca diversitat cultural i poca diversitat de llengües. Sí. Avui que ens vols parlar del Bantu? Sí, parlem de les llengües Bantu o Bantu. O Bantu. Ens n'hem de dir Bantu. Les llengües Bantu venen de les llengües nigero-congoleses. Nigero-congoleses, de Níger i del Congo, exacte. Bé, això són noms que ens inventem i classificacions que algun dia s'inventa. Vull dir que un dia diu, mira, com que es parlen bàsicament el Níger i el Congo, doncs en direm nigero-congoleses. Indoeuropea, doncs mira, com que són llengües que es parlen bàsicament a l'Índia i Europa, doncs en diem indoeuropees. I dins de les nigero-congoleses doncs hi ha les llengües Bantu, que són unes llengües parlades a molts llocs. Per exemple, al sud del Camerun, Gabon, el Congo... Els dos Congos, sí. República del Congo i República Democràtica. Exacte. A Uganda, Kènia, Tanzània, Angola, Zàmbia, Malawi, Moçambic, Zimbàbue, Namíbia, Botswana... És mig Àfrica, David, és mig Àfrica, això. És la família de llengües amb més extensió que hi ha a l'Àfrica, perquè, de fet, travessa Àfrica. Del centre cap al sud, sí, d'est a oest i del centre cap al sud, fins a Ciutat del Cap. Sí, i per l'altre cantó fins a Bioko, o sigui, l'antic Fernando Po, es diu Bioko, Sí, l'illa de Bioko. L'illa de Bioko, que allà es parla el bubi, que també és una llengua bantu, i penso que és el més extrem que trobem llengües bantu. Van ser una gent, unes poblacions que van viatjar per tota Àfrica i es van anar quedant, pel cap i a la fi, una mica també com romans, no? Van sortir de Roma i van anar viatjant. És a dir, que hi ha centenars de llengües. Sí, ara sense entrar en discussió de què és llengua o dialecte, si una la podem considerar d'una manera o d'una altra, és igual, perquè en tinguem una idea, aproximadament en aquesta família, en aquest grup de les llengües bantu, n'hi ha unes 500. Déu-n'hi-do. Que podria variar una mica, doncs, per allò que dic, que hi ha gent, no, perquè allò que es parla allà no és ben bé una llengua, és un dialecte d'aquesta altra, bé, és igual. Una autèntica torre de Babel, Exacte. I a més, 12 d'aquestes llengües bantu són parlades per més de 5 milions de persones. Per exemple, algunes d'aquestes llengües bantu més parlades hi ha el Rundi, el Ruanda, el Shona, el Xhosa, que no ho pronuncio bé, ja ho sé, i el Zulu, per exemple. Toca uns 400 i escaig 1.000 parlants per cadascuna d'aquestes llengües. Però després tenim el Swahili, que com a llengua materna és parlat per uns 5 milions de persones, però que com a llengua segona o tercera, aproximadament per uns 30 milions de persones. És molt estès el Swahili. Perquè és una llengua que s'ha anat estenent, s'ha agafat com a llengua franca a molts països i a molts llocs, i es fa servir molt. També s'ha de dir que és una llengua en aquest moment que està substituint a llengües africanes natives també, o sigui, entre les llengües africanes no és només les llengües colonials que han substituït a llengües africanes, sinó que n'hi ha d'africanes que substitueixen. Que també n'hi ha d'africanes que estan substituint a llengües africanes, com és el cas del Swahili, que s'està menjant a moltes llengües petites, sobretot a Tanzània i a Kènia, perquè és una llengua important, llengua franca, que es fa servir, sobretot a Tanzània es fa servir moltíssim, Els mitjans de comunicació és llengua oficial del país, el govern ho fa tot amb Swahili, i això també de dir, sí, llengua africana. Bé, compte
perquè sí, home, abans una llengua africana que una llengua colonial europea, no? Però també allà dins hi ha aquests imperialismes lingüístics allà dins de les llengües africanes, S'ha una mica en compte amb aquest tema. Molt bé. Què tenim? Tenim que la paraula bantu, com passa en moltes llengües del món, vol dir gent o persones. Home, això passa amb els inuit o amb els udmurs. Exacte, sí, és veritat. Ells s'anomenen, ells són les persones. Ells són les persones. Són la gent, no hi ha ningú més, la resta serà una altra cosa. Exacte. Home, potser l'origen d'alguns d'aquests gentilicis potser en origen acabaríem trobant la paraula persona, o home, o gent, o alguna cosa d'aquestes, No ho sé jo ara, però ja podria ser també, Vés a saber, David, vés a saber. Vés a saber. I aquestes llengües que els passa? Esclar, com que és una extensió de territori molt grossa, doncs clar, han passat els anys, han passat els segles, no? I hi ha hagut l'oportunitat doncs, que aquestes llengües, malgrat pertany a una mateixa família, canviessin molt clar. Si te'n vas a mirar doncs, des de Ciutat del Cap a Guinea Equatorial, per exemple, la distància geogràfica és immensa i s'ha perdut el contacte. Llavors ha fet que les llengües que es parlen a Guinea Equatorial, doncs el bui mateix que he dit abans, de l'illa de Bioko, doncs sigui una llengua realment amb unes característiques ja força diferents del Zulu mateix o del Swahili. No? És a dir, que potser no s'entenen. No, jo crec que no hi ha intercomprensió. Paraules i coses que els sonarà, però jo em penso que la intercomprensió en aquest cas, amb aquests extrems no hi és. Ara, com tot té un continuum lingüístic, o sigui, entre llengües que estan en contacte físic en aquests moments i que no l'han perdut mai, segurament hi ha una intercomprensió més grossa. Però això és igual amb les llengües llatines. El català amb l'occità i el català amb l'aragonès són molt semblants i ens entenem. El català amb el castellà és una mica més distant i el català amb el portuguès és més distant. Però el portuguès i el castellà també s'assemblen i el francès amb l'occità s'assemblen, no? Està clar. Doncs això que dèiem, hi ha molta distància, no?, lingüística i moltes diferències. Per exemple, la majoria d'aquestes llengües tenen tons, però en canvi el Swahili no té tons. Quina curiositat. I què vol dir tons? Recordem, què vol dir tons? Exacte. Doncs tenim la llengua, sempre anomenem, quan parlem de tons, la llengua per excel·lència dels tons que tothom coneix és el xinès, però a Àfrica hi ha moltes llengües amb tons, les llengües bantu ho tenen, i a Amèrica també hi ha llengües natives indígenes que es parlen amb tons. Doncs, per exemple, nosaltres si diem, no sé, bonic en català, jo puc dir bonic, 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 i vol dir el mateix, diran, què li passa a aquest que canta, no? Però en llengües en tons no vol dir el mateix si tu dius bonic que si dius bonic, o bonic, bonic, o vas canviant la tonalitat de la paraula, i estàs canviant el significat. Això és una gran dificultat, sobretot. Això és una gran dificultat, sobretot amb llengües aïllants com el xinès, no? Que dius ma, i no és el mateix ma, vas canviant el significat. Tornem a les llengües... Amb els entesos constants, David. Amb els entesos... Sí, si no passes bé la llengua, clar, és pots pensar que has dit una cosa que no has dit. Clar, a vegades la gent diu, ja s'entén, ho pronuncio així, ja m'entenen bé. Potser a vegades t'entenen, però jo sempre faig èmfasi en que s'ha de pronunciar bé o intentar pronunciar al màxim de bé les llengües. Aquí, si no ho fas, no en riuen de tu. Bé, perquè estàs dient, vés a saber tu quina tonteria. Clar, no és el mateix vull una cosa que vull una cosa. I hi ha molta gent que aquí et diuen vull una cosa, i una cosa que és una puntada de peu, no? Està clar. Doncs ja està. Què més? Per exemple... Bueno, seria una quitza, també, no? Una quitza, exacte, sí. Per exemple, la llengua xosa, que s'hauria de pronunciar com osa, o una cosa així, és una llengua de clics. És una llengua en clics, que no és una característica de les llengües bantu, és una cosa que aquesta llengua ha manllevat de llengües del seu entorn, d'una altra família lingüística que no té absolutament res a veure amb el osa, o com es pronuncia, perdoneu, com ha manllevat, i és l'única llengua bantu amb clics, però no és una característica de les llengües bantu. Clar, com parlen el sant o els buixmans, no? Exacte, sí. Que parlen llengua de clics. Exacte. I, per exemple, el que sí tenen totes les llengües bantu, una característica, és una cosa que es diu reduplicació. I què és la reduplicació? Bé, reduplicació és repetir, per exemple, una paraula dues vegades. Hi ha llengües que tenen triplicació, però quedem-nos amb la reduplicació. I per què repetim la paraula dues vegades? Doncs bé, redupliquen per diverses causes. Una, per exemple, per fer el plural. Nosaltres el plural hi afegim una S, no? Gat, gats. Però ells dirien gat, gat, gat. I gat, gat vol dir gats. Seria fer un plural. Hi ha llengües que ho diuen 3 vegades, gat, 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 i això voldria dir el plural. Però, en el cas de les llengües bantu, quan redupliquen, en aquest cas és per indicar, en algunes llengües, per indicar freqüència o intensitat. Veiem un exemple en Swahili. En Swahili, piga, que en català una piga és una cosa, però en Swahili piga vol dir colpejar. I piga vol dir colpejar repetidament. Per exemple, un cop de puny. Un cop de puny, o repetidament, allò pom, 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 anar picant repetidament. Llavors dius piga. Sí, no, dues vegades. Piga és ja repetidament, no cal dir-ho més vegades. Està bé. Bé,
no cal dir-ho més vegades en el sentit de que si vols tornar a dir ei, torna a colpejar repetidament, tornes a dir piga-piga. Però tampoc cal passar-se. Però tampoc cal passar-se, això mateix. En canvi, en algunes altres llengües bantu, la reduplicació es fa servir al contrari, per una cosa de poca duració o poca intensitat. O sigui, és l'exemple contrari. Cosa que també sembla una mica com estrany, perquè si repeteixes una cosa és perquè vols donar intensitat, no? Si dius piga-piga, vols donar gat-gat. Vols donar força, clar, no? Vols donar força, no? Però en aquest cas... No l'inversa. Exacte. Per exemple, en Zulu, la paraula hamba vol dir anar. En canvi, hamba vol dir anar, però només una mica. Anar per només una mica, vol dir que si desplaces un metre i tornes enrere. Exacte. I, per exemple, tenim altres llengües, el Chitsonga, el Zulu i el Siswati i el Shona, que la paraula shaya vol dir colpejar, sí? I shaya vol dir colpejar de forma suau i no gaire vegades. Acaronar, pràcticament. Seria com un acaronar. Sí. Shaya. De fet, ja sona com molt suau, això de shaya. No pot ser un cop gaire fort amb aquesta paraula. No, clar, és dolça. És una cosa suau, això. És una cosa dolça, sí. Vinga, què més vols que t'expliqui de les llengües? No, escolta, ja sabem, no?, que les llengües són d'alguna forma el reflex d'una forma de pensar, d'una forma de ser, no? I en aquest cas, la reduplicació expressaria això, no?, una forma pràctica, no?, de ser, o de pensar, o de... Totes les llengües tenen això. Què passa? Que quan mires una llengua des de fora, veus aquestes coses, les captes, no? Dius, ostres, mira això, no? Que els parlants no se n'adonen perquè ho tenen integrat. Clar, en català també trobaríem molts exotismes, no sé, el verb anar, però referit al passat, no? Jo vaig menjar una poma, és el verb anar, i en present, però estic indicant passat. Això és una cosa exòtica, perquè en castellà jo voy a comer una manzana és futur. En anglès és I'm going, el verb anar és futur, en francès, en gairebé totes les llengües del món, no sé si totes, el verb anar, però en català indica passat. Veus quines coses? Doncs és un exotisme, no? En canvi nosaltres no en som conscients. I no en som conscients perquè ho diem cada dia, ja no cal dir expressions i coses, el verb fotre, no? Fotre el camp. Si agafes literalment què vol dir fotre el camp, doncs vol dir el que vol dir, però dius, i això d'on surt? Quin sentit té? Quin sentit té, no? Bé. Vinga, tornem a les llengües bantu. Tornem a les llengües bantu. Va. Una cosa molt interessant de les llengües bantu, i és una cosa que està molt de moda, és que tenen, podríem dir, com gènere gramatical. Així com en català el masculí i el femení, no? El tot i totes i tot això que sempre aquí ens emboliquem. Clar, aquí la gent ja es baralla una mica perquè tenim dos gèneres, el masculí i el femení. El llatí en tenia 3, tenia el neutre, i el neutre es va perdre, i les paraules que teníem classificades en el gènere neutre van anar... Això és com si tinguéssim uns calaixos, no? I a cada calaix anem classificant, no? I en el cas del català tenim 2 calaixos. El llatí en tenia 3, però van perdre un calaix. Allò pel camí es va perdre un calaix, però es va perdre el calaix, però no les paraules. I vam agafar aquelles paraules i vam dir, ostres, què en fem d'ara, aquestes paraules? Doncs mira, ens queden 2 calaixos, les anem distribuint, i les vam distribuir amb els 2 calaixos que quedaven, no? Per tant, es va perdre un gènere, però no les paraules, i les vam redistribuir. Ara, si amb 2 gèneres, aquí ja anem una mica així bojos, doncs hi ha llengües, com per exemple el bantu, que quan passes a 2 gèneres, de fet es diu classes nominals, classificadors nominals. O sigui, classifiquen els substantius, nosaltres tenim 2 maneres de classificar, masculí i femení, però, en canvi, a les llengües bantu tenen molts classificadors nominals, tenen molts gèneres, per dir-ho així. Les llengües bantu n'hi ha que poden arribar fins a 19 gèneres. Com és possible? Doncs mira, 19 gèneres? 19 gèneres. És una manera de classificar els substantius. Clar, nosaltres tots els substantius els hem de classificar. La taula, doncs és la taula. Sí, la cadira, micròfon, d'objectes que tinc per aquí. Micròfons, el micròfon, el teclat, el paper, les ulleres, el telèfon. Doncs nosaltres en tenim el i la, per dir-ho així simplificat. Doncs aquesta gent, 19. Els bantu, tenen 19 maneres de classificar. I diràs, ostres, i com s'ho fan anar? Bé, doncs s'ho fan anar en funció, per exemple, si són objectes animats o inanimats, si són objectes humans o no són humans, doncs és una classificació o n'és una altra. Si són diminutius, si són líquids, un líquid té, per dir-ho així, un article, una partícula que hi posen allà davant, no és un article, jo estic comparant en català, posen un morfema allà davant i els articles van amb aquell morfema i van a aquell calaix, el calaix dels articles. Si són llengües, per exemple, si són animals, si són noms abstractes, tenen un gènere per noms abstractes, si són infinitius, si són locatius, atenció, si són locatius a distància exacta o locatius a distància aproximada, tenen un morfema allà, un classificador o un altre. No, mira, Barcelona-Cervera, 120 quilòmetres, distància exacta. Dius, no, aproximadament, doncs ja classifiques això amb un cantó o un altre,
Si és per interiors, locatius per interiors també és una altra classificació, etc. Fins a 19 maneres, no totes les Bantu tenen aquestes 19 maneres, aquests 19 classificadors, aquestes 19 classes nominals, n'hi ha que en tenen 10, n'hi ha que en tenen 11, n'hi ha que tenen, per exemple, calaixos que només tenen un grapat de paraules i prou, i és només per aquell grapat de paraules, i anar fent... Què passa? Que, esclar, quan incorporen una paraula nova, per exemple, internet, telèfon, no? Paraules d'aquests últims 100 anys, com s'ho fan aquesta gent? Quin calaix ho posen? Clar, nosaltres només en tenim 2, no? Clar. I moltes vegades va oir d'això. Va oir de... Clar, han de veure com és aquell aparell, en quin context es fa servir, el que sigui, i automàticament l'instint de parlant natiu doncs els fan amb un calaix o amb un altre. Pot ser que depèn del parlant, a vegades alguna cosa variï, de calaix, o en funció del context potser varia, però en general, com qualsevol parlant natiu no ha de pensar, i automàticament, clar, allò que aprendre una llengua, no? Mira, aquestes llengües, que fàcil que és pronunciar aquesta llengua. Sí, noi, però tens 19 calaixos aquí per anar classificant coses i cada calaix té el seu morfema, té la seva partícula que hi has de posar davant de la paraula, no? I això ho has d'anar practicant. David, no ens entendrem mai. No ens entendrem mai, no. Moltes gràcies, fins aviat. Vinga, gràcies a tu. Els viatgers de la Gran Anaconda.